Moltes gràcies. L'altre dia, mentre feien campanya en Alboraia, un xicón jove se me va acostar i em va preguntar per què hauria de votar Compromís. I jo vaig recordar una frase del meu paisà, de Joan Fuster, que deia: no mireu les banderes, mireu els abanderats. No mireu les sigles dels partits, mireu qui les representa. En aquest sentit, jo estic molt orgullós de la gent que representa les sigles de Compromís, de la gent que porta la bandera de Compromís. Ho hem demostrat en els ajuntaments i ho hem demostrat també en el Parlament Valencià, on en quatre persones feren més feina que 30. D'alguna vegada m'he imaginat a aquests quatre parlamentaris com els 300, els de la pel·lícula 300, els espartans que van detindre a les tropes perses. En aquest sentit, el que volem dir és que algú mos ha volgut excloure del sistema, mos ha volgut que per a presentar-nos tinguem que replegar avals, i n'arreplegarem 8 vegades més des que ens demanaren. Ens han volgut excloure d'aquest debat, i també ho hem superat. Però també n'hi ha una altra manera d'excloure. L'altra manera d'excloure és la que estem sentint els últims dies, que és la de Pedro i el Lobo, el conte de Pedro i el Lobo. Que ve el Lobo, que ve el Lobo. Pues bueno, contra la por, com deia el nostre Raimon, contra la por, sense por, sense por. I per això, nosaltres, que diem, nosaltres no som d'aquest món, vos demanem que ens ajudeu, vos demaneu que votareu, que voteu sense por, que voteu lliures, que voteu lliures, perquè la vida canvia quan nosaltres canviem. I que eixiu d'ací ben fort i digueu: el canvi és Compromís, perquè calen polítics que pensen més en les pròximes generacions que no en les pròximes eleccions. Polítics activistes del futur dels nostres nets. Per això vos diem: Compromís Equo és el veritable canvi.